Bon dia! Què tal? Bé, ara no sé, acabem de despertar farà una horeta, més o manco, horeta i mitja, i ara anant caminant, passejar un poquet. Avui no es plou un poc, és l'únic dia, en teoria, que posa que plou, i anem cap al Museu de Louvre, a veure si està obert i bueno, a veure si podem entrar i tal, perquè en teoria va per cita. Així és que res, almenys tenim la cita per divendres, no? Era divendres? Que tenim la cita... Diumenge, perdona. Per diumenge tenim la cita, però bueno, si podem entrar avui, que està plovent un poc, doncs molt millor. I res. Si no, doncs seguirem caminant, anirem fins a Notre Dame i de més. Així és que res, anant gravant. Aquí teniu el Museu de Louvre, les piràmides de museu. I res, ara anirem a mirar si hi ha entrades o de més. I si no, com us he dit antes, tenim les entrades per diumenge. Bueno, al final, avui no podrem entrar, està tot venut. A part també, ara amb tot això de Covid està més limitat, no pot entrar un aforo complet, supostament. Està més limitat, amb la qual les entrades escassen més. Nosaltres, per sort, hem pogut agafar la de diumenge. Avui veníem a provar, perquè total teníem que passar per aquí davant. I, bueno, no ha pogut ser. Ara anirem fent una volta fins a Notre Dame, passant per el pont i de més. I, bueno, almenys anem fent alguna cosa avui de matí, perquè almenys fins a les 11 no volem començar a canjear el Museu Pas, i així lo podríem utilitzar per el Louvre, ja que si l'utilitzàvem antes el passe no nos cobriria. Així és que res, anem a aprofitar un poquet de matí i anem a veure què tal nos va restar del dia. I aquí tenim Notre Dame. Bueno, i ara anem a veure la Sainte-Chapelle. Aquí ja... Bueno, aquí ja canjearem el Museu Pas i a partir d'ara, a partir d'avui, ja no podrem utilitzar la resta de museus. Així no pot cobrir el Museu de Louvre, que és el que nosaltres estem mirant. Així és que res, tinc moltes ganes d'entrar-hi, la veritat. Diuen que és impressionant les vidrieres i de més, de dalt. Ara veurem. Bueno, ja estem aquí, des de Sainte-Chapelle. I la veritat que és impressionant, és molt guapa, molt guapa. És molt guapa, me pensava que seria un poc més gros, però està molt xulo, molt xulo.
Bueno, és com un mercadet de Nadal, exposició, per dir-ho de qualque forma, de Nadal, i està super guai. Esto tiene COVID. Sí, ya pues límpiate la mano. Bueno, ara estem en el Panteón. Bueno, això són les criptes del Panteón de París. I penjaven les sobrassades, Pau. I aquí, exacte, ja penjaven les sobrassades. Bueno, ara també xispea un poquet. Fins ara no s'ha anat de puta mare, la veritat. Però ara comença a xispear un poc, molt poc, no cala, però no cala, carinyo. Mira, esteu per aigua. Bueno. Que s'accelera. No arriba a calar, però emprenya molt. És una aigueta que tot el rato te cau i emprenya. Bueno, mentre que no passi d'aquí ja està. Bueno, na Lídia és l'única que du els paraigües. Res, això és el Palau de Luxemburgo. La veritat és que és bastant gran. I bueno, això són els jardins. Bueno, ara estem a uns centres comercials, que és un tipus Corte Inglés. Com se diu aquest centre? Le Bon Marché. I la veritat que està molt bé. Són bastant grans. I bueno, anem a fer una volteta per aquí. Anem que ja. Ara, ara ja sí, a sopar. A cenar. ¿Estamos cansados? Un poc cansats, Un no? poquito, ¿no? Bueno, ¿Tenéis sabes ese pincho de pan? sí, Este crema de sufre no te toma, digo, però igual. Pero sube, sí. bueno, és el mateix. Això, no va la pinta. Bueno, nens, demà més. Adéu.